El negatró. Totes les d'anteria que hi ha. Bé, doncs, hi ha molta expectació per part nostra, tant en Norbert Fernández com jo, que som els que hem fet el documental. Estem molt contents del resultat. En una hora hem aconseguit resumir 50 anys de trial, que no és una cosa fàcil, però sobretot estem molt contents de tota la gent que hi ha pogut participar, des del Pere Pi, el Lluís Gallac i molts dels guanyadors del trial d'aquests anys. I sobretot, una de les coses que hem trobat i que hem rescatat és tot un seguit de pel·lícules dels anys 70 i algunes imatges d'aquestes s'havien vist en algunes projeccions sobre Montesa, perquè la família Permanyer eren els propietaris de Montesa, però els van demanar i ells ens han donat tot el material que tenien de Sant Joan. I realment és espectacular, perquè es veu l'essència d'aquell trial. Ha tingut aquesta commemoració dels 50 anys tres elements. L'exposició, que es va inaugurar justament dissabte, el llibre commemoratiu, que també es va presentar el mateix dia, i el documental, del que dissabte només es va oferir un tastet i esmentar en nom del motoclub a un per un les persones que avui doncs, això ens satisfà que siguin presents, corre el perill de cometre alguna injustícia. Només voldríem fer referència a una persona que creiem que simbolitza, o unes persones concretament que creiem que simbolitzen tot el que avui estem commemorant. Per una part, els fundadors d'aquesta prova, que ja veureu doncs, que tenen també un paper en el documental i rellevant, evidentment, i també el seu primer guanyador, en Pere Pi, un pioner del trial a Catalunya, que va ser la persona que va guanyar la primera prova dels 3 dies de trial de Santigosa i que ens fa molta il·lusió que avui sigui aquí. Un aplaudiment per a tots. I tots aquests actes venen el seu motiu principal és retre homenatge a totes les persones que han fet possible que aquest trial doncs, tingués aquesta longevitat tan gran. Vull aprofitar també per felicitar l'excel·lent treball que han fet l'Eduard i el Norbe, que de ben segur ens retornarà molts de nosaltres a uns records i unes vivències, en algun cas doncs, de la nostra joventut, i que van marcar doncs, també una manera de fer l'esport i d'entendre l'esport aquí a Sant Joan. Perquè en el món del trial, la gent de fora, si permeteu-me dir els forasters, el nostre trial és el Santigosa. Com vas pel món, no? Ah, el Santigosa, pujaràs a Santigosa i anireu aquest any a Santigosa. Tal. Però per la gent del poble, per nosaltres, del motoclub, quan s'acosta el trial de Santigosa, vas pel poble i et diuen... Com tenim el trial de Santigosa? Perdó, com tenim el trial? I no et diuen com teniu. Per tant, això vol dir que el trial de Santigosa també se l'estimen i també se l'han fet seu. I el trial de Santigosa s'ha convertit doncs, en una icona també del nostre poble. Per tant, la frase una mica d'aquests 50 anys doncs és això, no? El Santigosa no és un trial... El Santigosa és el trial. Jo l'altre dia de la presentació li vaig dir, jo no sóc trialero, però el trial, com a santjoaní, també forma part del nostre ADN, no? Des de petits que recordàvem, no? Doncs veure les motos allà al pati de les escoles, anant entre els camions a buscar adhesius i, evidentment, seguint el trial, en el meu cas, en bicicleta, no? Doncs, també he intentat transmetre això, que el trial no només és una cosa de trialeros, sinó també és una cosa de poble. No? Agrair a tothom que ha participat, també ho vaig dir la setmana passada, especialment a unes imatges espectaculars que ens ha servit el Jordi Permanyer,
que als anys 70 el seu pare i el seu germà aficionats a filmar, doncs, bueno, veureu, són espectaculars tot el que ens han, els han cedit. I gràcies al Motoclub per confiar en nosaltres, felicitats pels 50 anys i felicitats a tota la gent que durant tot aquests 50 anys, presidents, expresidents, i també a tots els trialeros, que crec que aquí molta gent es podrà identificar amb el Quico Vallejos, que durant gairebé 40 anys, o gairebé 50 anys, ha estat al peu del canó en el trial. Jo era la part santjoanina, la part local, i el Norbe era el fanàtic del trial. Vull dir que si hi ha algun error de Sant Joan és culpa meva, si és alguna cosa del trial és el Norbe. Jo seré molt breu, jo agraïdo al Motoclub perquè m'han permès durant 2 anys passar més temps amb el meu hobby. Com sabeu, sóc força envolat del trial. I dir això, que tant per la meva part com la seva, que ella és santjoaní, que ha viscut les motos des que va néixer, i jo vaig córrer, crec, a la 23a edició, quan tenia 13 anys, la primera vegada de Sant Joan, perquè també li he viscut molt, i ho hem intentat plasmar al màxim en el vídeo que hem fet. Vull dir que molt content i agraïm molt al Motoclub. I agrair a tothom que ens ha ajudat. I és molt maco veure el teatre ple. Molt content. Santigosa era el trial real. Tipus de terreno, tipus de paisatge... És un trial mític, d'una història increïble i és un paraís. 3 dies de trial de veritat, non-stop, de l'estil que a mi m'agrada. Era una de les proves mítiques d'aquella època. Era obligat a córrer Santigosa. Era una prova de molt, molt de prestigi. A fantàstic trial. Santigosa, que és amb aquest terreny tan fantàstic. No de fallir mai, que ara pensin, ja que estan als 50 anys, que pensin en els 75, i quan arribin als 75 amb els 100. Pot ser tan xerrat.